En una situació d'entrevista de feina ens podem trobar que ens facin preguntes incòmodes, que ens facin sentir incòmodes, a vegades de l'àmbit més professional i a vegades relacionades amb temes més personals. Quan són preguntes més relacionades amb l'àmbit professional, recomano contestar. Realment el que estan fent és validar el nostre currículum. Hi ha hagut un cribatge curricular previ i el que estan fent aquestes preguntes, l'objectiu d'aquestes preguntes és validar-ho, no? És important com preparar-se aquestes preguntes perquè nosaltres ja coneixem la nostra trajectòria, la nostra experiència, la nostra formació, llavors podem pensar prèviament quina tipologia de preguntes ens poden fer i anar més preparades i més segures de l'entrevista. Podria ser, per exemple, que ens preguntessin qüestions relacionades amb la nostra experiència professional, com per exemple, veig en el teu currículum que has canviat sovint d'empresa o que has estat molt temps sense treballar. Jo recomano ser sincera, però intentar com enfocar la part positiva d'això, no? Doncs no responsabilitzar-nos nosaltres en primera persona de que hem canviat molt de feina, sinó que és una situació més externa i més del mercat laboral. És habitual també que ens facin preguntes en relació a la nostra formació. Per exemple, perquè has canviat de diferents àmbits en les formacions que has fet o perquè no vas finalitzar aquesta formació, fent que ens estiguin qüestionant, però sempre recomano com que podem donar la part positiva, no? De què hem guanyat amb això, les competències que hem adquirit, els contactes que hem fet, que ens hem adonat que potser aquest entorn laboral o aquest àmbit o aquest sector no ens agradava, però en canvi que tenim moltes competències per treballar en un altre sector. En una entrevista de feina ens faran preguntes relacionades amb les competències. Aquesta tipologia de preguntes permet a la persona que entrevista veure aquell tarannà, aquella part més humana, aquella essència d'aquesta persona, diguem una debilitat, un punt feble, un aspecte de millora. D'habilitats en tenim moltes. Per tant, jo triaria una que no tingui res a veure amb la professió. Per exemple, jo estic fent una entrevista per treballar de mossa de magatzem. Puc dir que soc una persona que soc prudent, que soc introvertida. Això, evidentment, no té res a veure amb la nostra professionalitat i no qüestiona, però sí que és veritat que és una debilitat, tema econòmic, no? Quan volem cobrar, quines són les nostres expectatives salarials, etc. Aconsello que aquesta informació l'haguem fet la recerca prèvia abans d'anar a l'entrevista, la forquilla del que s'està pagant per aquesta ocupació en el mercat laboral. Que ens facin preguntes en relació a les nostres motivacions, objectius a llarg termini, on ens veiem d'aquí 5 anys, on volem treballar, com ens imaginem, que es vegi sobretot l'interès per aquesta professió, no? Aquesta vocació, diguéssim, no? M'interessa aquest sector, que em veig treballant d'això, que veig que continuen aprenent, una altra bateria de preguntes que són més de caire personal, que aquestes preguntes podem decidir si volem respondre o no volem respondre, ¿vale? Per què ho podem decidir? Per exemple, podem decidir que volem respondre perquè no tenim res a amagar, perquè ens sentim supersegures, perquè pensem que és una informació que són línies vermelles per mi també i que vull que quedi la informació clara. O, al contrari, podem decidir que aquesta pregunta no procede i que no volem contestar. Llavors, en aquest cas, d'una forma assertiva, podem fer aquesta referència, que no toca en un ambient d'entrevista o que preferim no contestar o que sentim que no hem de contestar perquè no posa en valor la nostra professionalitat ni les nostres competències. Si decidim contestar aquesta tipologia de preguntes, intentaria com girar-les sempre i portar-les al terreny professional, no? Per exemple, ens diuen la teva orientació sexual ha sigut un impediment en les anteriors feines o en anteriors experiències. Jo penso que en aquest cas podem decidir contestar perquè pensem que no tenim res a amagar, perquè estem còmodes contestant aquesta pregunta o fins i tot perquè volem contestar aquesta pregunta i que les coses se sàpiguen, no? M'he trobat moltes vegades amb persones trans que diuen ostres, jo necessito que se sàpiga la meva identitat de gènere perquè no vull estar en un ambient transfòbic. I també és una declaració d'intencions nostra, no? No treballar en un lloc així. Hi ha molts motius pels quals ens podem sentir incòmodes en una entrevista, no? Sentim que s'estan qüestionant a nivell professional o sentim que emeten un judici. Però per això per mi és important com aquelles que podem preveure, que ens podem preparar prèviament, el que dèiem, no? La nostra trajectòria, la nostra experiència, la nostra formació, ja la sabem, per tant són preguntes que més o menys podem intuir, aquestes ens les podem preparar.